Després de donar-hi moltes, moltes, moltes voltes, començo aquest canal per parlar de literatura catalana i de lectures en català. Vull deixar molt clares dues coses, i és que per haver estudiat filologia catalana no ho sé tot de la literatura catalana i per haver estudiat filologia catalana no ho he llegit tot de la literatura catalana. I ara començo això, que no sé ni quina forma tindrà, ni cap on tirarà, ni si tindrà gaire sentit, amb un vídeo, si pot ser, seran una sèrie de vídeos, sobre fer el xafarder. I algú pensarà, ostres, aquesta noia, quina forma de frivolitzar la literatura catalana. Potser sí, no ho sé. Però parlaré de fer el xafarder, de fer safreig, aquestes coses que ens agraden tant. I això en literatura vol dir anar al gènere epistolar. Tenia molt clar que volia començar amb una obra que és de les millors coses o la millor cosa que em vaig llegir el 2020. I és això d'aquí. Cartes a Malta de Màrius Torres i Mercè Figueres. Màrius Torres i Mercè Figueres es van conèixer l'any 35 al sanatori de Puigdolena perquè els dos tenien tuberculosi, per això estaven ingressats allà. La tuberculosi és una malaltia que afecta sobretot els pulmons, tot i que també afecta a nivell psicològic, que jo és una cosa que no sabia, vaig descobrir gràcies a aquesta obra, i per tant pot provocar, per exemple, molts canvis d'estat d'ànim. Llavors, ells havien de passar llargues temporades a les seves habitacions reclosos, quan sobretot estaven com molt més afectats per la malaltia, i aquí ve una de les parts més boniques de tot això, i és que una monja enfermera, que es deia Enriqueta, que ho trobo fantàstic, els feia de cartera. Gràcies a Mercè Figueres, Màrius Torres va conèixer, per exemple, a Joan Sales, que va ser el que primer va editar la seva obra poètica, que per cert ho va fer a l'exili, a Mèxic. Se'n podrien dir moltes coses d'aquesta obra, perquè ens permet conèixer a nivell personal doncs, Màrius Torres i Mercè Figueres. Per exemple, una cosa que jo no coneixia és que Màrius Torres a estones és molt còmic i molt irònic. Jo tenia encara la imatge de batxillerat amb Màrius Torres, poeta d'un home trist, i no? I també ens permet conèixer doncs, el procés de creació poètica de Màrius Torres. Si n'hagués de destacar alguna cosa, és el tipus de relació que descobrim entre Màrius Torres i Mercè Figueres. Perquè és una relació que al final queda molt ambigua i no acabem d'entendre si és un amor superromàntic o si en canvi és una amistat molt tendra i molt sincera. És a dir, hi ha cartes on veiem una mica de tot i crec que aquest és el potencial de l'obra, al final, que és que tu descobreixes una relació molt íntima, que al final estàs llegint una cosa que únicament era entre dues persones, però no ho acabes d'entendre ben bé tot. I crec que aquesta és la part bonica. És a dir, que et generen moltes preguntes i tu mateix pots fer hipòtesis de respostes o no. Llavors hi ha una carta bastant clau, que és del 7 de març del 37, on ell li diu: No m'agrada fer frases de romanticisme barat i no et diré pas que estic enamorat de tu. Seria perillós. Però sí que vull confessar-te que tu m'has fet comprendre l'amor. Crec que és molt bonic. És a dir, no me l'has fet sentir, sinó que me l'has fet comprendre. És com un pas més enllà. Per exemple, aquí amb aquesta mateixa carta és quan hi ha el fragment aquell que és molt conegut, que és el de: si el nostre amor no pot créixer en extensió per altres terres prohibides, res no ens priva de conrear intensament la petita terra de la nostra vall per fer-li rendir el màxim de flors, de fruits. I que caram, el paradís era també una petita vall. La vall és on som nosaltres i l'altre és la terra prohibida. Per tant, nosaltres estem en l'estricta friend zone. I seguint aquesta línia, també, unes pàgines després trobem el poema Amistat, que el poema Amistat és el que després Màrius Torres refà per escriure definitivament la cançó Mà Alta. I pel títol ja ho deixa molt clar. És a dir, aquí hi apareixen alguns versos, gairebé literalment, que després trobem la cançó Mà Alta, que és la que va amb música Lluís Llach, que és preciosa. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. I bé, fins aquí aquest vídeo. No volia que s'allargués. Visca Màrius Torres, visca Mercè Figueres i visca l'Enriqueta.